Benvingudes i benvinguts a aquesta secció que produeix cada setmana el Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el CES, i que patrocina la Fundació La Caixa. Tenim amb nosaltres el Josep Àngel Colomés. Bona tarda, Josep Àngel. Què tal, Ignasi? Molt bona tarda. L'entrada en funcionament del corredor mediterrani podria comportar la saturació de la línia ferroviària de la costa entre Tarragona i Sant Vicenç de Calders. De fet, aquesta és la tesi de la plataforma Mercaderies per l'Interior i avui en volem parlar amb el seu portaveu, Eugeni Sedano. Doncs ja el podem saludar, senyor Eugeni Sedano. Bona tarda. Molt bona tarda, moltes gràcies. A vostè per haver-nos atès. Vostès alerten que el tercer carril ferroviari per la costa acabarà saturant les vies del territori. Per què creu això? Bé, hem fet un estudi que ha elaborat una empresa MECRIC, una empresa d'enginyeria especialitzada en trànsits i infraestructures, i d'aquest estudi sorgeix aquesta conclusió de saturació degut a que entre el nus de Vila-seca i Sant Vicenç de Calders es genera un coll d'ampolla que ja ara, segons aquest estudi, està a més del 80% de la seva utilització, i un cop es posi en marxa el tercer fil, el corredor mediterrani, quedarà saturat per dues raons. Aquest coll d'ampolla des de Sant Vicenç de Calders, Sant Vicenç de Calders venen de la part, nord, els trens que venen de la part de Vilafranca i de la part de Vilanova, que quan arriben a Sant Vicenç es concentren amb la via que va cap a Torredembarra, Altafulla, Tarragona i Vila-seca. I a Vila-seca conflueixen, aquest nus de Vila-seca, conflueixen els trens que venen del corredor de l'Ebre, per tant, que venen de Saragossa, Lleida, Montblanc, Reus, Vila-seca, i també els que van cap a Casp, cap a Móra, Casp i Saragossa. I a més, d'això de mercaderies, a més dels trens de passatgers. Per tant, el nus de Vila-seca van a parar també els trens de passatgers que venen de Tortosa i els que venen de Lleida, els que van cap a Móra d'Ebre i els que van i venen i surten des de Reus. Per tant, hi ha un tram que és aquest tram entre nus de Vila-seca, Tarragona, Altafulla, Torredembarra i Sant Vicenç, amb dues úniques vies que han d'absorbir tota aquesta demanda, tant de trens de passatgers com de trens de mercaderies. I pel que ens diuen aquest estudi, amb les previsions que hi ha, tant d'increment de trens de rodalies com d'increment de trens de mercaderies, perquè les empreses volen utilitzar el tren per fer trajectes de més de 300 quilòmetres, perquè el cost per tona transportada per tren és la meitat del cost per tona transportada per camió. I a més, per tren no hi ha petjada de carboni. En definitiva, creiem que les expectatives de creixement del transport ferroviari, tant de mercaderies com de passatgers, per una via que avui ja està a més del 80%, quedarà col·lapsat. I llavors, quina és la proposta de la seva plataforma, Mercaderies per l'Interior, explicat així en paraules senzilles? Quina diria? Sí, molt simple. Mantenir la via de la costa per passatgers, perquè és on viu la gent. La gent viu a Reus, a Vila-seca, a Tarragona, a Altafulla, a Torredembarra, a Sant Vicenç, al Vendrell. Per tant, deixar les vies actuals únicament per passatgers i fer un traçat segregat per mercaderies que, per no destrossar el territori, vagi paral·lel a les línies d'alta velocitat. La línia que ara en aquest moment que utilitza l'Euromed, que surt del nus de Vila-seca fins a l'estació de Camp de Tarragona, i després també paral·lela a la línia de l'AVE, que passi una línia paral·lela per les mercaderies. Aquesta és la nostra proposta. És a dir, passar per aquesta línia del prelitoral paral·lela a la línia de l'AVE per no haver de fer noves línies ferroviàries pel mig del camp o pel mig dels pobles. Coincideix que aquesta via, com és la línia d'alta velocitat, no passa per pobles. I el nostre desig és que les mercaderies vagin per l'interior o pel prelitoral lluny de nuclis poblats. I aquest criteri es compleix amb la línia d'alta velocitat. Sí. I el Ministeri ha plantejat alternatives?
Miri, tot just ara fa 2 anys, el juliol del 24, el director general del sector ferroviari del Ministeri i part del seu equip van venir aquí a la subdelegació del govern, aquí a Tarragona, i ens van plantejar que havien estudiat 15 alternatives i que optaven fonamental per una, la 1.4, li van dir de demanar a ells, que és molt similar a la proposta de la nostra plataforma. I aleshores ens van dir, a setembre-octubre, estem parlant de l'any 24, a setembre-octubre presentarem ja els plànols d'aquesta alternativa amb una escala més petita, de 5.000, perquè les que ens presentaven era de 25.000, i tots esperançats en aquest sentit. Això fa 2 anys. Estem al juliol del 26 i no sabem res del Ministeri, per molt que els hi hem demanat que ens diguin com està el tema, etc. Per tant, el Ministeri va plantejar alternatives, les va presentar l'any 24, però no hem sapigut mai més res. La plataforma s'ha plantejat possibles accions judicials, civils, de mobilització popular per intentar que s'escolti millor la seva veu davant d'aquesta situació? Sí, 2 coses. Hem fet aquí a la ciutat de Tarragona manifestacions, sortint des del Mirador cap a la Rambla i fins a l'Ajuntament i de més, però el més important és que també hem plantejat o hem fet una demanda judicial a l'Audiència Nacional. Per què? Perquè considerem que, d'acord amb la normativa europea, qualsevol obra pública que hi hagi un canvi substancial amb el seu ús necessita d'un estudi d'impacte mediambiental. Aquest estudi d'impacte mediambiental de posar el tercer fil, nosaltres no hem estat, que ningú se l'ha presentat i no hem estat capaços de trobar-ho i creiem que no hi és i per això hem fet aquesta demanda a l'audiència perquè sigui un jutge el que ho reclami al Ministeri. El fet de posar el tercer carril no és una obra menor. El tercer carril amb el circuit actual, en les vies actuals, es fa per incrementar substancialment el pas de trens de mercaderies. Per això es fa el corredor mediterrani. Per això una part substancial de la finançament del corredor mediterrani, igual que el reste de corredors transeuropeus, el finança la Unió Europea. Per tant, es fa el tercer fil perquè hi hagi un ample de via europeu, perquè hi hagi un increment substancial que mercaderies que ara passen per carretera passin amb tren. Pensem que Espanya és un dels països de la Unió Europea amb més baix percentatge de mercaderies que van amb tren. Si la mitjana europea està entre el 18 i el 20%, a Espanya està entre el 3 i el 4% de mercaderies. El reste va fonamentalment per carretera i ja veiem com està la AP7, de camions i més camions. Aleshores, nosaltres apostem com a plataforma Mercaderies per l'Interior, apostem pel transport de mercaderies per ferrocarril, d'aquelles mercaderies que han de fer més de 300 quilòmetres i que són les que han d'anar cap a Europa, però no amb una via que en aquest moment ja està al 80% de la seva utilització i que quedarà saturada i no es podran complir aquestes promeses que ens fan de que s'incrementarà el nombre de trens de rodalies, que es duplicarà el nombre de passatgers amb els trens de rodalies i la demanda que tenen les empreses químiques de la EQT, del polígon químic de Tarragona, que estan desitjant que es posi en marxa el tercer fil per utilitzar el tren per transportar les seves mercaderies. I no per ser el tercer fil, sinó el que volen és un ample de via europeu per portar i importar i exportar les seves productes per un tren que no hagi d'aturar-se a la frontera, sinó que ja tingui la via d'ample internacional, via d'ample europeu. Per l'empresa química, si li donen el tercer fil com a alternativa, utilitzarà el tercer fil, però si li donen una via ja segregada de mercaderies que els seus trens no hagin de fer cues perquè estiguin saturats, millor que millor. Sí, avui estem parlant amb Eugeni Sedano, portaveu de Mercaderies per l'Interior. La plataforma es va fundar l'any 2019. Quina ha estat breument la seva trajectòria i quins objectius s'han aconseguit fins al moment? Bé, a veure, la nostra trajectòria ha estat posar evidència
que posar el tercer fil per la costa és una mala solució i així hem recollit diferents estudis, un d'ells elaborat per la plataforma del transport públic, on s'esmenta els problemes tècnics que el tercer carril té, sobretot en el tema de canvis d'agulles, on els trens han de disminuir velocitat, etc. També un altre estudi que es va fer el senyor Lluís Albiol l'any 2009 sobre l'afectació al patrimoni cultural, particularment les vibracions que afectaven en aquell moment amb els trens d'aquell moment de l'any 2019 a l'amfiteatre romà i a les escoles i habitatges que estan a prop de les vies. També hem recollit un estudi fet per la Universitat Rovira i Virgili que es diu Soundless sobre el perjudici per la salut que provoquen els sorolls, els decibels, els elevats decibels dels sorolls provocats pels trens, no? Per tant, i que té una afectació real sobre les persones. I després també des de la nostra plataforma hem impulsat també a diferents estudis. Per exemple, un que vam fer conjuntament amb el Port de Tarragona, que també el va fer la Facultat de Geografia de la URB, en aquest cas, sobre l'anàlisi territorial de diferents alternatives de traçat del corredor mediterrani i la conclusió principal era que la pitjor alternativa era utilitzar la via de la costa per on viu la gent, no? I també hem impulsat aquest estudi que comentàvem a l'inici sobre la saturació, sobre la situació del tercer carril, la saturació que representarà la via de la costa i els perjudicis tant socials per als passatgers com econòmics per les empreses d'aquest coll d'ampolla que representa el tram entre Vila-seca i Sant Vicenç de Calders. Si no ho hem entès malament, ara aquestes obres estan en punt mort, és a dir, no hi ha aquesta tercera línia per l'interior i per la costa tampoc, entenc. Quins són els reptes de la seva plataforma? Per la costa està continuant amb el tercer fil. S'està fent com estava previst. Sí, el tercer fil continua endavant i suposem que l'any 2027 estarà en funcionament. Nosaltres el que fem, a priori ja avisar que quedarà col·lapsat. Quan es comencin a passar els trens de productes hortofrutícoles de Múrcia, València, etc., o les rajoles dels ceramistes de Castelló, o tots els trens que venen del corredor de l'Ebre. Pensem que el corredor de l'Ebre, Saragossa és un principal punt logístic del sud d'Europa. El port sec, el port de Barcelona té 2 ports secs, Saragossa i Azuqueca i Cadenares. El port sec del port de Tarragona és Marxamal a Guadalajara, per tant, aquests trens utilitzaran el corredor de l'Ebre, que conflueix al nus de Vila-seca i a partir del nus de Vila-seca hauran de continuar cap a Tarragona, Altafulla, Torredembarra i Sant Vicenç, perquè sols hi ha aquest tram. Perquè això quant temps ha estat a crear-se aquesta tercera línia que diu que es posarà en marxa l'any que ve? Quant temps porta? I quant temps tardaria una tercera línia per l'interior? Miri, per fer-nos situants en la història, en l'any 2011, la segona dècada, el 2011 es fa el primer estudi del corredor mediterrani a Espanya. Aquest primer estudi de l'any 2011 establia que aquí a les nostres conrades, des de Vila-seca, es faria una via per l'interior amb l'objectiu, això és l'informe de DIF de l'any 2011, amb l'objectiu de separar les mercaderies dels passatgers i alliberar la façana marítima i dedicar-la únicament per passatgers. El mateix que nosaltres diem ara. Any 2011. Any 2012 hi ha un canvi de govern i estableixen un model diferent que és fer el tercer fil per utilitzar les mateixes vies que hi ha ara, el mateix traçat, posant un tercer fil d'amplada que tingui l'amplada internacional, que és 1,4, l'amplada ibèrica és 1,6. I posant un tercer fil entre els dos, doncs ja tenim això. Això és de l'any 2012. En aquell moment, l'any 2012, la ministra de Foment d'aquell moment va prometre que aquest tercer carril seria provisional mentre es feia la via definitiva per l'interior.
I, efectivament, així es va acceptar i es va acordar, dient que en l'any 2016 ja estaria fet el tercer fil mentre es construïa la via per l'interior. La realitat és que aquest tercer fil ha estat la definitiva, és a dir, ha estat la proposta definitiva i per això nosaltres estem reclamant que ja es faci, que ja es comenci a fer la via per l'interior perquè quedarà saturada la via de la costa en molt poc temps. Senyor Eugeni Sedano, portaveu de Mercaderies per l'Interior, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i fins una altra ocasió. Que vagi molt bé. Gràcies i espero que s'hagi entès. Moltes gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies, molt amable. Una pausa i les notícies. Un propòsit és allò que ens fa superar-nos. Fa més de 120 anys vam engegar el nostre. Impulsar la recerca per cuidar la salut de les persones. Però hi ha reptes que ens exigeixen una nova manera d'investigar. Neix el Centre d'Investigació on la immunologia dona forma al futur. Caixa Research Institute. Fundació La Caixa. Creure per transformar. Comencem el nostre resum informatiu. L'atur a l'estat espanyol ha baixat dels 2.300.000 ciutadans per primera vegada en més de 18 anys. Espanya va tancar el juny amb gairebé 22 milions i mig d'afiliats, un nou rècord. L'atur es va reduir de gairebé 30.000 persones. El creixement es concentra en el comerç i l'hostaleria. Els treballadors estrangers van sumar 2 de cada 3 nous llocs de feina creats. Des d'aquest dimecres, la benzina torna a ser més cara. Ha acabat la rebaixa de l'IVA que el govern espanyol havia aplicat per la guerra a l'Iran. Ara l'impost torna a ser del 21% després d'estar al 10% uns mesos. El litre de gasolina ja costa a Catalunya 1,48 euros de mitjana, 8 cèntims més que dimarts. El gasoil també puja, ara està a més d'1,5 euro, 5 cèntims més. El govern manté un altre descompte fins al setembre, però cada vegada serà menor i anuncia una novetat. Crearà una llista amb les benzineres que no traslladin les rebaixes als clients. Des d'aquest dimecres, els paquets barats que arriben de fora de la Unió Europea paguen una nova taxa de 3 euros per producte. Fins ara estaven exempts i costaven menys de 150 euros. La mesura afecta plataformes com Shein, Temu o AliExpress. L'any passat van entrar gairebé 6.000 milions de paquets d'aquest tipus, 4 vegades més que fa 3 anys. La Unió Europea assegura que l'objectiu és protegir els consumidors, no recaptar diners. Les plataformes decidiran si repercuteixen el cost als clients. Un de cada 3 treballadors espanyols, el 36%, consideren la conciliació laboral el factor més important a l'hora de triar una feina per davant del salari, que queda en segon lloc, amb un 27%. Ho revela un informe de Foment del Treball. L'estudi també detecta un fort recel cap al teletreball. El 38% dels encastats hi veu un problema, la impossibilitat de desconnectar de la feina quan es treballa des de casa. Un 64% dels encastats creu que les empreses encara no fan prou per facilitar la conciliació. Catalunya és la comunitat autònoma amb més treballadors de baixa de tot l'Estat, segons dades de les mútues corresponents al 2025. La incidència mensual arriba a 45 de cada 1.000 treballadors, per davant de Navarra amb 44 de cada 1.000 i el País Basc amb 35 de cada 1.000. El que és la Comunitat de Madrid en té només 33 per cada 1.000 habitants, 1.000 treballadors. A Catalunya això té un cost que supera els 4.000 milions d'euros l'any, també el més alt de l'Estat, amb un increment de més del 30% des del 2021. Això sí, les baixes catalanes són les més curtes, amb una durada mitjana d'uns 30 dies, mentre que a Galícia o Extremadura superen els 88 dies. Traumatologia i salut mental encapçalen els motius. El president de la patronal catalana Foment del Treball, Josep Sánchez Llibre, ha confirmat que dona suport a Antonio Garamendi a les properes eleccions de la COE, Confederació Espanyola d'Organitzacions Empresarials, que se celebraran l'1 d'octubre. Sánchez Llibre destaca que la gestió de Garamendi ha estat molt bona en una legislatura dura. El gir és rellevant. El 2022, Foment del Treball, la patronal catalana havia recolzat la candidata rival, Virginia Guinda, en aquell moment. Ara, en canvi, encara no hi ha alternativa confirmada a Garamendi, tot i que el nom de Gerardo Cuerva sona amb força.
CaixaBank accelera la seva expansió al Marroc, on ha aconseguit doblar el volum de negoci l'últim any. L'entitat present al país del nord d'Àfrica des del 2009 acaba de llançar Thank4, un servei per facilitar transaccions internacionals i el canvi de divisa amb el dirham. El projecte arrenca a Tànger amb equip propi i es vol estendre també a empreses espanyoles que operin al Marroc. L'any passat, el creixement de CaixaBank en aquest país va ser del 55% i la plantilla ja arriba als 41 treballadors. Encara 2 apunts més. D'una banda, el Consorci de la Gigafactoria d'Intel·ligència Artificial de Móra la Nova ja té director executiu. És Francesc Fajula. El directiu va deixar la Fundació Mobile World Capital al maig. La instal·lació al polígon del Molló necessitarà una inversió d'entre 4.000 i 5.000 milions d'euros. Fajula haurà de liderar la candidatura davant la Unió Europea que combine Móra la Nova amb Madrid. I aquest segon i últim apunt final, destaquem que els models xinesos d'intel·ligència artificial ja són molt bons. Raonen, programen i escriuen prou bé per a moltes tasques del dia a dia. Tot i això, gairebé ningú no els fa servir. Segons l'analista Esteve Almirall, la clau no és la qualitat del model, sinó l'ecosistema que l'envolta. Les empreses trien una intel·ligència artificial o una altra perquè es pot integrar, governar i escalar amb garanties. Per això, els grans actors nord-americans com OpenAI, Google o Microsoft dominen fins ara el mercat. No només tenen els millors models, sinó més dades, més capital i més capacitat d'inversió per seguir al capdavant. Fins aquí les notícies per completar ja aquesta edició d'Economia en Valors. Gràcies, Josep Àngel Colomés. Gràcies, Ignasi. Bona tarda.